Bueno, això és la residència, és el hall principal. La representant territorial d'Esports de Tarragona, Gemma Soler, ha visitat aquest dimarts 22 de novembre les instal·lacions esportives de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, juntament amb el tècnic d'aquesta delegació de la Generalitat de Catalunya, Eduard Amores. Tots dos han recorregut diversos equipaments municipals, com ara l'alberg residència esportiva, les pistes de raqueta i la piscina coberta, acompanyats per l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Alfons García, i la regidora d'Esports, Pilar Morales. També hi eren presents la gerent de l'entitat gestora dels serveis esportius municipals, Llastres Serveis Municipals SL, Montse Nomen, i el tècnic d'Esports de l'Ajuntament, Francesc Madurell. És un municipi ric d'instal·lacions i això és un primer pas important i sobretot el més important és que es fan coses. És a dir, un municipi ric en instal·lacions i que la gent en pot disfrutar. És a dir, ve que al darrere hi ha un bon equip que col·labora, ve des de la regidoria d'esports de l'Ajuntament, ve del tècnic com el Francesc Madurell. Estic veient que estan molt animats en continuar fent activitats i en ampliar-les, no? Que és això un tema interessant pel municipi. El que buscàvem amb aquesta visita és més que res donar a conèixer el nostre municipi, no? Les nostres instal·lacions i tot el que tenim i que podem oferir també no solament per la gent del municipi, sinó també per la gent de fora, no? Creient doncs, que la representant de territorial d'esports vingui a conèixer, doncs, pot servir com a veu perquè hi, altres, doncs, hi hagi altres pobles i altres municipis que els hi faci arribar doncs, com estem aquí, quines són les nostres instal·lacions i què és el que oferim. No? A part d'això, doncs, bueno, si amb tot això doncs, ens fam un cop de mà per lo de los Jocs del Mediterrani del 2017, doncs, tampoc passaria res. No? I bueno, continuarem tota la visita per ensenyar-li totes les instal·lacions. Aquesta visita, a la qual va ser convidada per l'Ajuntament, la representant territorial, ha servit per donar a conèixer i promoure la difusió de les instal·lacions esportives municipals. Que bé, no? Sí. No, quan marxa un grup,